I la comtessa? S'ho va posar a la boca. Què és això tan bo? És boníssim! Però què és aquest menjar tan bo? I el pobre home d'aquí a la casa diu: bueno, senyora, és pa amb nous. Va dir ella: pa amb nous? Doncs, desgraciada de mi, si he sabut que pa amb nous era tan bo, encara tindria el castell de Carmen? Sóc jo. Per què encara tindria el castell? Per què? Perquè tu no hagués matat els animals. Ni és mort els animals pel món de l'os, ni és desmuntat el castell, ni s'és venut tota la llenya. És a dir, com que va voler ser una orgullosa i una capritxosa i sempre volia menjar molt de l'os, es va quedar pobre, pobre. I diu: veus, si he sabut que el pare...